Diamo ora il benvenuto a Maria Carmen Jiménez Fernández, dottoressa in lettere con master in storia presso l'Università Pompeu Fabra, direttrice responsabile dell'Istituto Ramon Muntaner. La relatrice ci parlerà del progetto quinquennale Els Jocs en la Història, i giochi nella storia, coordinato dall'Istituto Ramon Muntaner e strutturato annualmente in 4 giornate tematiche itineranti che hanno avuto luogo quest'anno a Terrega, Tarragona, Figueres e Berga, concludendosi con il congresso internazionale tenutosi a Mora la Nova e a Ascó. Lasciamo la parola alla dottoressa Maria Carmen Jiménez Fernández. Grazie, buona tarda. In primo luogo, agradezco l'organizzazione che ci hagin convidato a spiegare questo progetto dei Giochi en la Història. Començaré la presentazione explicant-vos che è l'Institut Ramon Muntaner, che è l'istituzione che vengo a rappresentare avui e che va essere il responsabile coordinatore di questa attività dei Giochi en la Història. L'Institut Ramon Muntaner è una fondazione privata dels Centres d'Estudis de Parla Catalana. Es va constituir l'any 2003 i té la seu al Mas de la Coixa de Móra la Nova, a la Ribera d'Ebre. Aquesta entitat va néixer d'un acord de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya i la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana, que és una federació, una entitat que aplega entitats més petites. En aquests moments són 124 entitats i, a més, aquesta entitat doncs, va tenir un reconeixement l'any 2007 que li van concedir el Premi Nacional de Cultura. El patronat de l'Institut Ramon Muntaner com a fundació està format al 50% per la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana i l'altre 50% per la Generalitat de Catalunya, 7 membres de cada entitat. El fet de l'existència de l'Institut Ramon Muntaner, IRMO com és conegut habitualment, ha fet que la xarxa de centres d'estudis s'hagi enfortit i que cada vegada sigui més visible tota la seva activitat. L'Institut és un exemple de bona col·laboració entre el que és la societat civil i l'administració. D'allà doncs, han sortit molts projectes en col·laboració i també ha fet possible que tota l'activitat i tota la producció feta des dels centres d'estudis cada vegada tingui més visibilitat i sigui més present quan es fan còmputs del que suposa la cultura catalana. L'Institut Ramon Muntaner, fondazione privata dei centri degli studi di lingua catalana, è stato fondato il 3 luglio del 2003 e ha la sua sede al Mas della Coixa di Móra la Nova, nella Ribera d'Ebre. Questo ente, nato da un accordo tra la Generalitat de Catalunya e la coordinatrice dei Centri de Studis de Parla Catalana, è un'entità federale che include 124 centri di formazione e associazioni culturali del congiunto dei territori di lingua catalana e ha vinto il Premio Nazionale della Cultura nel 2007. Il Consiglio dell'IRMU è formato da 14 membri ripartiti in modo equo tra i due organismi. L'esistenza dell'IRMU ha rafforzato la rete dei centri di formazione e ha reso visibile tutta la sua ingente attività. L'IRMU è un buon esempio dei punti di incontro e lavoro comuni all'amministrazione e alla società civile. Grazie a questa buona intesa hanno avuto impulso progetti di collaborazione e la sua attività è riconosciuta e inclusa in molti dei bilanci realizzati nel mondo della cultura. L'Institut té dos objectius principals, o podríem destacar dos objectius principals. Per una banda, el suport i la difusió del que són els projectes d'investigació i difusió cultural dels centres i instituts d'estudis de recerca local i comarcal, entitats doncs, que tenen un paper fonamental en la recuperació i en la divulgació de la història i de la cultura de proximitat, feta des del territori més proper. I per altra banda, fomentar tot el que és el treball en xarxa, facilitem doncs, la comunicació, la col·laboració entre les entitats. Això possibilita moltes experiències conjuntes i a més fa que els centres doncs, treballin de manera individual en els seus territoris però que també puguin participar de dinàmiques més generals, en projectes col·laboratius més grans. L'Institut doncs, amb la seva acció el que fa és donar més visibilitat a tots aquests projectes i donar-los suport. Hem posat un mapa, en aquest cas tenim en aquest mapa hi ha els 320 centres que actualment tenim recollits a la nostra web i que tots ells podem consultar la informació referent a les seves activitats i els seus projectes i treballem entorn amb uns 400 centres. L'Institut Ramon Muntaner ha due obiettivi principali.
dare supporto e diffondere i progetti di ricerca e di diffusione culturale dei centri e istituti di ricerca locale e regionale dei territori di lingua catalana, entità che hanno un ruolo fondamentale nel recupero e nella diffusione della storia e della cultura catalana locale. Promuovere il lavoro in rete. L'Istituto vuole facilitare la comunicazione e la collaborazione tra i centri e dei centri con altre istituzioni e organismi. La possibilità di condividere esperienze, attività e ricerche che arricchiscano e facilitino il lavoro realizzato individualmente da ogni centro nel proprio territorio. L'Istituto, con la sua azione e progetti, contribuisce quindi a dare maggiore visibilità a tutta l'attività dei centri. A continuazione parlaré dels antecedents d'aquest projecte dels Jocs en la Història. Tot aquest projecte neix a principis del 2006, quan el Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional de la Direcció General del Departament de Cultura convida l'Institut Raó Muntaner a participar en la 10a edició de la FESCAT d'Horta de Sant Joan de Jocs Tradicionals. El que s'intenta en aquell moment és crear una activitat complementària a la FESCAT d'Horta de Sant Joan, en la qual es puguin fer visibles tots aquells estudis i treballs que entorn al joc tradicional s'hagin fet des del món dels centres d'estudis. D'aquesta manera es va fer una jornada en col·laboració amb el Centre de Documentació Ecomuseu dels Ports d'Horta de Sant Joan i aquesta jornada va tenir per títol Recerca i Patrimoni Etnològic als Jocs Tradicionals. El programa d'aquesta jornada va acabar concretant-se amb una ponència marc i 28 comunicacions, 28 treballs, on principalment se presentaven aquests treballs fets des dels centres d'estudis, en què alguns eren recerques i altres eren experiències d'aplicabilitat. Posteriorment es fa una segona jornada, de la qual us parlaré després, però el que és important és que aquesta primera jornada ja es va publicar i es va presentar a la segona. Ok, ora parleremo della storia del progetto. All'inizio, che ha inizio nel 2006, il centro di promozione della cultura popolare tradizionale catalana del Dipartimento della Cultura della Generalitat di Catalunya ha invitato l'Istituto a partecipare al 10º concorso di giochi tradizionali del FESCAT a Horta de Sant Joan, attraverso l'organizzazione di una giornata nella quale i centri di formazione hanno mostrato le proprie ricerche recenti sui giochi tradizionali. In questo modo è stata costituita, in collaborazione con il Centro di Documentazione Ecomuseo dei Porti, la prima giornata sulla ricerca e sui patrimoni etnologici, i giochi tradizionali, che si è tenuta il 22 luglio all'Ecomuseo dei Porti. La seconda giornata té lloc al 2007, hi ha una segona vegada d'aquesta giornata vinculada a la FESCAT d'Horta de Sant Joan. En aquest cas es fan tres ponències, 5 comunicacions, i el tema va ser el joc tradicional i les noves tecnologies. En aquesta jornada també els resultats de la jornada també van ser publicades i és una mica el punt de partida d'aquest projecte que hem dit de 5 anys i que us explicaré ara dels Jocs en la Història. La seconda giornata si è tenuta il 21 luglio del 2007 ed è stata focalizzata sul gioco tradizionale e le nuove tecnologie. Sono stati presentati 3 documenti e 5 comunicazioni e questo è stato il punto di partenza per il progetto della durata di 5 anni, i giochi nella storia. El projecte dels Jocs en la Història és un programa, com s'ha dit abans, d'impuls de la recerca i la difusió en temes relacionats amb el joc tradicional, que ja va ser pensat des de l'inici com 4 jornades itinerants i un congrés final. Aleshores, diguem que ja tot el programa, tot el projecte va ser pensat per tractar diferents temàtiques entorn al joc i perquè al final es pogués fer una reflexió final en què es pogués parlar d'aquests temes però també d'altres i ampliat a l'àmbit internacional. El fruit d'aquestes 4 jornades més el congrés final tot va acabar amb unes publicacions que també posteriorment us explicaré. Els objectius d'aquest projecte, per una banda, donar a conèixer la pràctica i la transmissió dels jocs en el temps en els diferents territoris de parla catalana, però també en els territoris propers. Recollir i potenciar la recerca sobre jocs tradicionals que realitzen els centres d'estudis, associacions, universitats i museus. Fomentar la creació de fòrums d'espai de debat de diferents investigadors, docents, tota la gent interessada amb el tema dels jocs tradicionals i finalment facilitar també que aquestes recerques que es feien o que s'han fet entorn al món dels jocs arribin tant a l'ensenyament formal com a l'ensenyament no formal.
Il programma di impulso alla ricerca e alla diffusione di temi in relazione con i giochi relazionali, sviluppato tra il 2008 e il 2012 in 4 giornate di formazione itineranti per studiare i giochi tradizionali da approcci tematici diversi, con convegno finale di chiusura. Il frutto delle 4 giornate di formazione è stato raccolto nella pubblicazione di alcuni verbali annuali e nella celebrazione del congresso di chiusura dell'anno 2012, anch'esso pubblicato. Gli obiettivi erano quello di far conoscere la pratica e la trasmissione dei giochi nel tempo e nei diversi territori di lingua catalana e aree circostanti, raccogliere e potenziare la ricerca sui giochi tradizionali realizzata da centri di formazione, associazioni culturali, università e musei, incoraggiare la creazione di un forum di entità, ricercatori e docenti interessati all'analisi dei giochi tradizionali da diversi approcci disciplinari, come l'antropologico, storico, pedagogico, archeologico e turistico. E infine facilitare l'applicazione e l'educazione formale e informale dei risultati raccolti dagli studi attraverso i progetti educativi. Us avanço al tema de les quatre jornades. L'any 2008 el tema va ser la societat a través del joc, després ho desenvoluparé una mica més. L'any 2009, espais de jocs, patrimoni, turisme i festa. L'any 2010, cultura material i immaterial en el joc, i l'11, els jocs i la interculturalitat. Aquest projecte tenia una estructura fixa, un comitè científic organitzador permanent, que estava format per Roger Costra, que és antropòleg i tècnic de la Direcció General de Cultura Popular, per Pere La Vega i Biel Pubill, que tots coneixeu, doncs que són especialistes en el món del joc tradicional, i a més en aquell moment eren els coordinadors de la Fesca d'Horta de Sant Joan, i continuen vinculat a la recerca en tema de jocs tradicionals, i després Elena Espuny, Carles Barrull i jo mateixa com a Institut Raúl Muntaner. A més, cada jornada comptava amb un comitè científic organitzador específic que estava format per persones d'entitats i de l'administració d'aquell territori amb l'objectiu i vinculades a la temàtica que treballàvem cada any amb l'objectiu de concretar molt bé els continguts per tal d'arribar al màxim de públic possible. Le differenti edizioni del gioco nella storia erano quella del 2008 con la società attraverso il gioco, 2009 spazio di gioco, patrimonio, turismo e festa, 2010 cultura materiale e immateriale nel gioco e 2011 i giochi e l'interculturalità. Ogni giornata ha contato inoltre con un comitato scientifico organizzativo proprio che includeva i membri del generico che rappresentavano l'entità che ospitava l'evento e se necessario di ricercatori nell'ambito tematico principale per quell'anno. Come stai abans, la prima tenia aquest títol de la societat a través del joc, es va celebrar l'any 2008 a Tàrrega. Les jornades sempre es van preveure a la temporada, a la primavera, perquè era com una avançada del que era la Fesca d'Horta de Sant Joan i per tant sempre es feia els mesos d'abril o maig. En aquest cas, doncs, a Tàrrega van comptar amb la col·laboració del Museu Comarcal de l'Urgell Tàrrega. En aquest cas l'objectiu era l'anàlisi del joc com una manifestació sociocultural, com a element identificador i transmissor de valors. El que volíem era veure com l'estudi del joc ens podia també ajudar a entendre millor la societat i per tant doncs, com el joc podia ser un objecte d'estudi vinculat a la recerca històrica. Veieu també que en el cas de les jornades doncs, sempre intentàvem comptar amb el màxim de col·laboracions del territori, doncs el Museu Comarcal de l'Urgell, la INEF de Lleida, l'Institut d'Estudis Ilerdens, la Sociocultural de Llaüt, que ens va acompanyar durant molts anys, i en aquest cas també el Museu del Joguet i Autòmats de Verdú. També el que intentàvem sempre és que aquestes jornades tinguessin una vessant pràctica i una vessant teòrica, que tot el que fos la presentació de recerques anés acompanyat d'altres activitats. Per exemple, aquí a Tàrrega es va inaugurar aquesta exposició del joc entre la tradició i la modernitat, que es pot veure aquí a Verona. Vam tenir també una exhibició del Veritat Femení d'Anglesola, que està aquí present també a Verona, i vam visitar el Museu dels Joguets i l'Autònoma de la col·lecció Mayoral de Verdú. Finalment, aquí veieu una imatge del que és el que va ser la publicació de la jornada. Vam aconseguir poder publicar cada any les jornades. Us he posat també el sumari perquè veieu una mica quins continguts doncs, van aparèixer. Per exemple, doncs, jocs infantils i d'adults a Catalunya, els jocs populars i tradicionals a la comarca de l'Urgell. Aquí teniu diferents exemples.
Il 25 e il 26 aprile del 2008 a Tarrega, al Museo Comarcale di Urgell Tarrega, si era tenuta l'analisi del gioco come manifestazione socioculturale, come elemento identificatore e trasmissore di valori, simboli e significati. Come abbiamo visto, ci sono all'esibizione teorica c'era anche l'esibizione pratica, e quindi qui abbiamo l'immagine dell'esibizione del gioco di Bellit femminile Anglesol, che c'è anche qui presente al Festival Tocati, la trisella al museo di giocattoli e automi, e l'esposizione Il gioco tra tradizione e modernità, un'esperienza nel contesto d'Orta de San Juan. E la copertina del libro che Carme vi ha mostrato. L'any 2009 el tema era espais de jocs, patrimoni, turisme i festa. Vam pensar que un dels millors espais on fer aquesta activitat era Tarragona, posar en valor doncs, el seu patrimoni romà, els seus espais com a espai de joc, però també com un element turístic molt important i també com forma part del seu les seves manifestacions festives, i es va centrar principalment la reflexió i les experiències doncs això, en tots els diferents espais de joc tradicional, en la seva condició de patrimoni cultural i també en el context del turisme i de la festa. Precisament aquest any la ponència principal va ser el Festival Tocatí de Verona, i per tant ja van venir diguéssim des de l'organització a explicar-nos doncs, aquest exemple tan magnífic de patrimoni, turisme i festa, no? aquesta vinculació. Aquí també hem volgut relacionar les diferents entitats que van col·laborar en aquest cas a l'organització, i us hem posat unes imatges doncs, de nou una exposició vinculada a l'activitat, i en aquest cas la demostració va estar vinculada al tema del que és un assaig de castells. Posteriorment teniu la imatge també del que és la publicació dels espais de joc, patrimoni, turisme i festa, i en aquest cas algunes de les ponències que es van fer, doncs, per exemple, uns treballs vinculats al que és tota la festa i tots els jocs tradicionals vinculats a les ermites, o també tot el tema de jocs vinculat doncs, al món romà o al món iber. Allora, il 17 e il 18 d'aprile del 2009 a Tarragona sono state due giornate centrate e focalizzate sulla riflessione e le esperienze verso diversi spazi di gioco tradizionale nella loro condizione di patrimonio culturale e di contesto turistico e di festa. Come abbiamo visto, la copertina del libro Spazi di gioco, patrimonio, turismo e festa, il libro pubblicato nel 2010. Vale. La següent jornada va ser l'any 2010 a Figueres. El tema era la cultura material i immaterial. Vam voler-ho fer a Figueres per poder-ho fer en el Museu del Joguet de Catalunya. En aquest cas, la jornada va estar dedicada a l'anàlisi del tema de la construcció del joguet, tot el tema de les col·leccions de joguets, i també en la reflexió entorn als temes, dels aspectes immaterials del joc, no? Tots els valors que transmet el joc. Aquí també veieu totes les entitats que hi van col·laborar i que van fer aportacions a les jornades, i us hem posat també diferents imatges de les activitats que es van realitzar, a part del que serien les xerrades. Hi va haver tota una sèrie de col·leccions de diferents constructors de joguines amb materials reciclats, amb materials naturals. Vam tenir en aquest cas la demostració de baldufes a la Rambla de Figueres. El que intentàvem sempre era crear tota una sèrie d'activitats paral·leles que aproximessin les jornades a la població també local. I també us hem posat el que és la imatge de la publicació que recull les jornades, i en què doncs, hi ha treballs com per exemple doncs, la importància del joc i la jugueta en la configuració de la persona a càrrec de Joan Sans Mercadal, i després doncs, altres treballs com la cultura immaterial en els jocs tradicionals. Un'altra pubblicazione è stata quella del 2011, in cui il tema era la cultura materiale e immateriale nel gioco. Nelle giornate del 14 e 15 maggio del 2010
nel Museo del Giocattolo di Catalunya. Sono state due giornate dedicate alla progettazione e alla costruzione del giocattolo e alla riflessione sugli aspetti immateriali del gioco, tra i quali i valori che esso trasmette. Sono poi state citate le varie organizzazioni che hanno contribuito e collaborato con il progetto e la copertina del libro Cultura materiale e materiale nel gioco. La quarta giornata va ser els Jocs en Interculturalitat l'any 2011. En aquest cas es va celebrar a Berga. L'objectiu era reflexionar sobre quin paper té el joc, ha tingut el joc a la història i quin té l'actualitat com a recurs per afavorir el coneixement, el respecte entre cultures i la cohesió social. Ens plantejàvem intentar respondre a la qüestió de si es pot fomentar la tolerància i el respecte a la diversitat a través del joc tradicional. També hem posat en aquest cas la relació de participants. I en les imatges, de nou, el que us hem intentat mostrar és, doncs, a part de les jornades, hi va haver tot una part d'activitat vinculada a Jocs del Món en què hi va haver una alta participació de la població local. Finalment, doncs, també tenim cada any presentaven també la publicació de l'any anterior. La quarta giornata e la quarta edizione del 2011, il cui tema erano i giochi e l'interculturalità. Il 9 aprile del 2011 la giornata è stata svolta a Berga e vi è stata una riflessione sul qual è il ruolo del gioco nella storia e quale il suo ruolo nell'attualità come mezzo per promuovere la conoscenza, il rispetto tra culture e la coesione sociale. Ci sono stati contributi in risposta alla seguente questione: si può promuovere la tolleranza e il rispetto verso la diversità a partire dal gioco tradizionale? E la copertina della pubblicazione del 2011. I finalment es tanca el projecte amb aquest Congrés Internacional dels Jocs a la Història que va tenir lloc l'any 2012 a Móra la Nova i Ascó. Com us deia, l'objectiu del Congrés era donar-li una dimensió internacional a totes aquestes temàtiques que s'havien abordat a les jornades anteriors i també analitzar els jocs en el segle XXI. La indústria del videojoc, l'aplicació del joc tradicional en el procés d'aprenentatge en les diferents etapes educatives i també veure com es conjugava doncs, jocs tradicionals, noves tecnologies i educació. Hem de dir que del Congrés doncs, el resultat van ser 39 aportacions en format de ponències i comunicacions i que hi va haver una alta participació tant per part de gent, d'investigadors inscrits a les jornades, com de públic local, degut a la gran oferta d'activitats que es van programar. Us hem posat l'esquema de les jornades, però ja us he explicat una mica l'estructura. Doncs el primer àmbit, els jocs en el segle XXI, noves tecnologies i ensenyament. A l'àmbit 2, jocs, comunitat, festa, turisme i ensenyament no formal. I el 3, les dimensions patrimonials del joc i tornem a incidir en la cultura material i immaterial. El Congrés, com us deia, es complementa amb d'altres activitats. Una molt destacada va ser la Diada de Jocs i Esports Tradicionals, que va tenir lloc també a Móra la Nova, i en què es va fer tot un seguit d'espais de joc en l'espai del pavelló i els exteriors, i un mercat del joc tradicional en què la gent va participar. Finalment, el resultat del Congrés es va editar amb una col·lecció, que és la col·lecció de congressos de l'editorial Affairs, i que està a disposició de totes aquelles persones que el vulguin consultar. L'ultima giornata è edizione, quella del 2012, i giochi nella storia. Il 18 e il 19 maggio del 2012 sono state dedicate le due giornate nelle città di Móra la Nova e Ascó. L'oggetto del congresso è stato approfondito da una dimensione internazionale nelle tematiche indirizzate nelle giornate precedenti e sono state analizzate specialmente i giochi del XXI secolo, l'industria del videogioco, l'applicazione del gioco tradizionale nel processo di apprendimento nelle diverse tappe educative, la coniugazione del trinomio di giochi tradizionali, nuove tecnologie e educazione. Carmen vi ha poi mostrato il programma delle varie giornate e alla fine la copertina del libro e tutte quante le edizioni sono qui in mostra se volete potete vederle.
Per part meva res més, moltes gràcies a tots i aprofito per agrair totes les persones que al llarg d'aquests anys doncs, han vingut a fer les seves aportacions en aquest projecte, molts dels quals avui les tenim voltant per aquí a Verona. Yeah.